Hola, el meu company es diu David i jo, Sergi, hem buscat la formació de les formigues. Les formigues són vertebrats i són insectes. Formen colònies. I les formigues viuen a la terra. Surten a buscar el seu menjar, sobretot a la primavera i a l'estiu. Mengen tota mena de menjar, molletes de pa, cereals, restes de fruita. Aquesta tasca fan els obreres. Les formigues obreres tenen cura dels ous i de les larves i de defensar el formiguer. Els mascles tenen ales i fecunden a la reina i moren. A tot, les formigues estan organitzats per viure de manera social. On cada una de les formigues té la seva feina i col·labora amb la resta del grup. Ara ens ensenyarem un vídeo que hem buscat per internet. Si us agrada el vídeo,